Com diríem en català, bisagra? Bisagra. Aquí m'has pillat. Oh, carai, doncs em poses paraules molt tècniques. Bisagra. Ah. El marc, no? Mm. No, no, és la peça. Sí. Frontissa. Sí. No l'he escoltat a la meva vida, eh? Jo diríem en català, a voleo. No sé. A voleo. A sorts? A voleo. Aleatòriament. A voleo, així és A l'atzar. Sí. A la babalà. Hòstia, són xungues, eh? Sí, una mica. I ja l'última, com diu en català? Xiflat. Tocat de l'olla. Mm. Boig. Ah! És bojarrat? Bueno. Eren difícils, sí.